Al llarg de les últimes setmanes t'hem anat avançant algunes de les novetats del Saló de Ginebra, però hem decidit venir fins a la capital suïssa per ensenyar-te-les de primera mà. Em trobo davant de Koenigsegg, el fabricant de cotxes esportius suec, que ha presentat el Regera, un vehicle que no només és curiós pel seu nom, Ragnar, vol dir Regera en suec, sinó també per la combinació de motors de combustió i elèctrics. Genera 1.500 cavalls de potència i està pensat perquè quan el condueixis sembli que és un cotxe completament elèctric. Aquest Koenigsegg és una barreja del One-to-One i la Regera R. Disposa del motor V8 5 litres que desenvolupa la increïble suma de 1.160 cavalls. Ferrari està evolucionant cap a motors més petits, però amb turbo. Aquest V8 desenvolupa 670 cavalls, és el motor del nou Ferrari 488 GTB. I aquest és el cotxe, com sempre, color vermell. Agafa algunes de les línies del 458 Itàlia. Podem veure aquestes llums rodones. Com sempre, es pot veure la joia de la corona, que és el V8 Turbo. Ara fa un temps McLaren va decidir passar dels circuits a la carretera i el resultat és espectacular. Enguany presenten aquest vehicle, el P1 GTR. Se'n faran 40 unitats, algunes destinades a competició i d'altres per col·leccionistes. Darrere meu tenim el Porsche 991 GT3 RS. Aquest ha estat, sens dubte, un dels cotxes més interessants d'aquest saló. Motor boxer, amb més de 500 cavalls, serà, sens dubte, un dels cotxes més interessants a veure en els circuits d'arreu del món. Primer va ser la Ferrari FXKK, després va ser McLaren amb el P1 GTR, i Aston Martin ha arribat al Saló de Ginebra amb el Vulcan, aquest espectacular cotxe del qual només se'n faran 24 unitats a un preu de 1,5 milions de lliures esterlines.